Top 5 d'aspiradures de mano Y verticales. El número 1 et sorprendrà. Els enllaços actualitzats els tens a la descripció. En la posició número 5 tenim Prosonic P20 a 149 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de juliol sobre 5.282 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Aquí tienes una versión ampliada y detallada, manteniendo tu tono positivo pero profundizando en los puntos clave para he comprado la Prosonic P20 por quiero una aspiradora sin cable potente Y còmoda para la limpieza diaria, Y la verda. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 5 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 4. En la posició número 4 tenim Ultanic 1.8 Pro, a 139 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 d'agost sobre 5.225 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Aspiradora con una buena succión. Pesa poco Y, es cómoda de manejar. Su luz verde facilita que no te dejes nada po estoy encantada con esta aspiradora Ultanic 1.2 Basla. Después de provar-la durant uns dies, puedo dir que ha superat. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 4 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 3. En la posició número 3 tenim Sakutec aspiradora, a 29 euros amb 90 cèntims. Amb una valoració de 3 de setembre sobre 5 i 9.392 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Una aspiradora muy potente Y práctica. Me ayuda a recoger todos los pelos de mis mascotas Y míos, tengo la casa impecable, es el segundo que compro Y funciona muy bien. Suficiente potencia para una casa domèstica normal, tiene bastante poder. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 3 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 2. En la posició número 2 tenim Rubanta Expert, a 99 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de febrer sobre 5 i 9.090 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Llevo ya 2 años usando la aspiradora Y, solo puedo decir que ha sido una compra excelente. Es un modelo muy versátil, ya estoy muy satisfecho con esta compra. El producte complà perfectament con lo que prometa Y, la qualitat és inclús major. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 2 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 1. En la posició número 1 tenim 55 Pub 650W 65 mins aspiradora, a 139 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de juliol sobre 5 i 9.883 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Aspiradora de mano potente Y versátil. Se maneja con facilidad, no pesa demasiado Y la luz es súper práctica. Llega a top buena aspiradora de mano a buen precio. Aspira bastante bien, con su luz se puede ver toda la suciedad que hay en el su. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 1 d'aquest rànquing. Això és tot per al nostre top 5 d'aspiradures de mano Y verticales. Tots els enllaços els tens a la descripció. Si t'ha anat bé, subscriu-te per a més comparatives com aquesta.